Com esteu? Començarem el cap de setmana amb una situació de temperatures molt similars a les dels últims dies. Ambient fresc a primera hora, però termòmetres molt suaus al migdia. De fet, diferència de temperatures entre aquest divendres i aquest dissabte n'hi haurà poca. En tot cas, poden pujar una mica fins i tot les temperatures en alguns sectors de l'oest. De cara a diumenge, la novetat serà que augmentarà la humitat, sobretot a prop de mar, i això pot fer que les temperatures siguin més fresques, especialment al migdia, en aquests sectors. Fixeu-vos que en tota la majoria d'indrets de prop de mar esperem un lleuger descens dels termòmetres de cara a diumenge. Pel que fa a l'estat del cel, cap de setmana amb poques novetats. Aquest dissabte predominarà el sol, només hi haurà algunes bandes de núvols prims en sectors del Pirineu i Prepirineu, més aviat de poca importància. Diumenge s'hi sumaran alguns núvols baixos a la costa, tant sobretot al matí com també alguns a la tarda, especialment al País Valencià, però també en alguns sectors del sud de Catalunya. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.